Hola, soc Víctor Borràs i em presento a l'alcaldia de Tavernes. Tenim un equip per treballar amb força, ganes i il·lusió. Anem a canviar Tavernes. Soc Lara Romero. No podem queixar-nos si no ens impliquem en la vida i la política del nostre poble. Implicar-se i participar significa triar. La meva opció és Víctor Borràs. Soc Maria Gascó i vaig amb Víctor Borràs perquè ell és gestió, honestitat i és l'autèntic futur d'aquest poble. Hola, soc Juanjo Sala. Des dels molts anys d'experiència que he tingut en l'Ajuntament de Tavernes, tinc que dir que Víctor Borràs i l'equip que l'acompanya tenen les possibilitats i les qualitats per a ser un candidat i uns bons representants com a concejals de l'Ajuntament de Tavernes. Les coses poden canviar a Tavernes el 24 de maig. Depèn de tu.